casa naufraga. Diria que estan tocant a la porta. Ah, sí, toquen. Voldria saber qui és. Una botella amb una nota dins. Oh, no! Enemic Popeye, tinc Pesolet en el meu poder, de manera que o apagues la llum esta nit o no sé què passarà. No digues res. Apaga la llum. Música per a fer naufragar barcos. Xiquet, escolta, el famós transatlàntic, la reina de l'oceà, arribarà esta nit al port carregat amb 1 milió de monedes d'or. Sí, quan Popeye apague la llum del far, jo m'apoderaré del barco i de tot l'or. Caram, bruixa, sí que eres malvada. No puc apagar el far. Veuré què passa. No, i 1000 voltes no. Pobre xiquet. Ai, m'encanta ser malvada. Per allà torna el Voltor amb la resposta de Popeye. Ah, això no pot ser. Caram, no puc apagar el far ni abandonar Pesolet. Amiguet Popeyet, apaga el far o no sé què pot passar. Besos i abraços, la bruixeta. Només puc fer una cosa, fer-li una trampa. Sí, senyor, sí, fills meus, he recorregut els 7 mars. On eren 8? És igual, i este far no l'he vist mai apagat. No podré convèncer-lo. Popeye és massa honrat. A veure què fem. Crec que la seua cova està pel nord. Ahà, de manera que vols sorprendre'm. Ràpid, ràpid! Ataca'l amb les meues bombes superpotents de profunditat. Oh, no! Mata'm si vols, però no li facis mal al pobre i honrat Popeye el mariner. Quin xiquet més fava. És divertit, Popeye? Jo no sé, Encara no en tens prou? No voldràs que li passi res a este xiquet tan simpàtic i encantador. Veritat? Sí, vull dir, no, espera, no sé... Oh, senyor. Mira, Popeye, no vull fer-li mal a un xiquet tan preciós. Tin, te l'envie en una barca inflable. Oh, segur que és una trampa. Em prendré les meues pastilles d'espinacs concentrats. Molt bé, estic d'acord. Ja el veig. La replegaré i fugirem ara mateix. Ara només aparega, tira't damunt d'ell. Mira qui està ací. Quin animalet més lleig. Juhu, Popeye! Estic ací! Gràcies, tio Popeye. Eres fantàstic. Jo sóc com sóc. No, no és possible. Això no estava previst. 1, 2 i 3. Veus?
meus, ja te ho havia dit. Eixe far no s'apaga mai. És un paisatge magnífic. El tesor azteca. Oh, Popeye, mira les ruïnes azteques. Sí, es veu que ha passat per ací una quadrilla de xicons. Oh, no, Popeye, és que els edificis són molt vells. Es veu que eren molt pobres quan deixaren que el poble acabara fet una ruïna. Oh, no, tenien moltíssim mar. Ah, tombaren tots estos edificis buscant l'or. Oh, no! Els antics azteques tenien unes ciutats precioses i eren molt rics, però quan arribaren els invasors, amagaren tot l'or i fugiren després, Popeye. Vols dir que l'or encara està amagat per baix d'estes pedres? Mira, el geni Eugeni diu que sí. Segurament coneix l'alfabet azteca. Ens ho dirà si li donem una orquídea, Popeye. Afortunadament, este és el país de les orquídies. Què dius, Eugeni? Ens diràs on està l'or? Oh, mira, seguim-lo, corre! Oh, i m'he passat tota la vida buscant això. Ningú el mereix més que jo. Quina classe de gos és este? Menja orquídes, llits... Només puc fer una cosa, emportar-me ixe gos que llits. Eugeni s'ha parat a pensar, Olivia. Pensa millor cap per avall. Però espera que ens puga mostrar on està l'or. Ei, ha desaparegut. Vine, gosset. Deixa'l estar. El deixaré. Oh, Popeye, que s'emporta Eugeni! Ja ho sé, avui. Oh, i m'encanta que les dones vinguin darrere de mi. A mi no em fan por les coves! Auxili! Olivia, on estàs? Estic aquí! Com puc baixar? És fàcil, senyor. Alerta'm el primer escaló, amic, que és molt alt. T'agraden les orquídies que t'he donat? Eres un gos molt divertit, amiguet. Ara t'enfades? No eres un gos? Què et passa? T'has fet molt prim? Caram, has desaparegut! Jo m'havia fet tantes il·lusions! L'or! He de trobar el mariner. Oh, com podrem eixir d'ací? És una cosa ben senzilla. Però és una llàstima que no estigués Eugeni per ajudar-nos. Oh, mira, uns ulls! Popeye, abraça'm! Si és el meu amic! Ha tornat de la quarta dimensió. Ens pots traure d'ací, amic? Sí? Molt bé. L'or. Diu que estem molt prop de l'or. Vinga, anem, Popeye! Ei, Eugeni diu que estem molt prop. Mira quina portota. L'or està dins. Sí, senyor. Està dins, però no repartiré el meu or amb ningú. Ja pot preparar-se per a morir, senyor. I a tu et tractaré com a una princesa. Oh, vol dir com una autèntica princesa azteca? Sí, senyoreta, com una princesa. Pujaré la pedra sagrada a la muntanya i quan la deixi caure, moriràs esclafada com una autèntica princesa azteca. Eugeni! Eugeni! Els meus espinacs! Ai, el menudet ja no em farà més trampes! Ara ja el tinc! Ai!
tresor, però a mi encara em queda el meu mariner Popeye. Mariner meu! Olivia m'agrada més que els espinacs. Soc Popeye el mariner.